Moltes gràcies a tothom per la vostra presència en aquest acte, que vol ser un entranyable homenatge a tantes i tantes persones que al llarg d'aquests 85 anys d'història de la nostra formació professional han fet possible convertir en realitat molts somnis, dignificar la visió de l'educació entesa com a connexió entre el coneixement teòric i el coneixement experimental. Ara entrem a la història de la formació professional de l'escola. Els participants d'aquesta taula són: en la formació professional del Clot no hi ha només una pretensió de donar formació sense més. La formació professional d'electrònica va començar allà, en aquella cantonada del Zúrich, fent plans. I allà tothom eren treballadors que havien tingut abans la feina que els estudis i que venien en horari nocturn perquè arribava un moment que per poder tenir una millor trajectòria professional necessitaven uns estudis que no havien tingut. Primera cosa, jo vaig arribar a l'escola del Clot de xurro, perquè treballava en Valdés i Coinor en el Poblenou. I un dia, al tornar a casa, vaig veure un cartellit que deia «Es necessita professor de matemàtiques a l'escola nocturna». I vaig entrar. Donem la paraula al senyor Ricard Coma, director general de Formació Professional del Departament d'Educació i Formació Professional. Escola Tècnica Professional del Clot, 85 anys, una aposta inicial per al que és la formació industrial, per tant, oferir oportunitats a les necessitats del territori, a les necessitats de les persones, que això, en fi de comptes, és la clau principal del que ofereix la formació professional, atendre les necessitats de les persones. Benvinguts, benvinguda. Iniciarem aquesta taula rodona on volem posar de manifest quines són les col·laboracions actuals de l'escola de diferents especialitats. Nos obligamos a tener que innovar y para innovar necesitamos los mejores profesionales que estén al día. O sea, más del 50% de nuestros técnicos han cursado el ciclo en el Clot. Parlant amb l'Aeroclub de Sabadell, ens van comentar que havien començat a col·laborar amb els jesuïtes per formar mecànics aeronàutics i ens hi vam afegir ràpidament. La col·laboració entre la nostra empresa i l'escola, evidentment, és com una cosa natural que es va forjar al llarg de molts anys. La dels alumnes que anaven a fer pràctiques a l'estranger. Tornaven completament com uns nois joves totalment disposats, totalment a punt per entrar en el món laboral. El més important és mantenir viva l'essència del nostre projecte, una formació integral, perquè sabem que el veritable èxit professional passa també per al creixement humà. Moltíssimes gràcies.